Elena Rosselló recomana una dieta variada i equilibrada als malalts celíacs. La dietista i nutricionista Elena Rosselló, membre del Col·legi de Dietistes d'Andorra, ha pronunciat una conferència a l'edifici Crèdit Centre sobre la importància de l'alimentació en les persones celíaques. L'acte organitzat per la Fundació Crèdit Andorrà, amb la col·laboració de l'Associació de Celíacs d'Andorra, forma part del programa de malalties de gran impacte social. La nutricionista ha explicat que la celiaquia és la patologia intestinal més freqüent a Espanya i és que els estudis estimen que en el país veí la intolerància afecta a una de cada 100 persones enfront de la prevalença mundial que s'estima en un afectat per cada 266 habitants, segons dades de l'Associació de Celíacs de Madrid. Elena Rosselló ha explicat que el tractament de la malaltia celíaca està basat en l'exclusió del gluten de la dieta a partir de la detecció de la patologia. A més, ha afirmat que un celíac ha de seguir una alimentació equilibrada i variada per assegurar un bon creixement des de la infància i, per tant, mantenir la seva immunitat en el millor estat possible i gaudir d'una millor qualitat de vida. Per això explica com s'ha de configurar la dieta alimentària. Totes les verdures, totes les fruites, totes les llegums que avui en dia s'estan consumint moltes menys que abans, després tenim l'arròs, la patata, altres coses que no coneixem tant com és la quinoa, que seria un pseudocereal apte per celíacs, i també el que és la tapioca, la mandioca, que la podem utilitzar com si fos una patata fregida, o fer postres amb tapioca. La conferenciant ha explicat que la celiaquia pot presentar simptomatologies molt diverses i en molts casos és asimptomàtica. Entre els símptomes s'hi troben gastroenteritis, afectacions muscoesquelètiques o hematològiques. Elena Rosselló ha explicat la necessitat d'assistir a un especialista perquè sigui qui confirmi o no la malaltia i estableixi una dieta en què, a part d'eliminar el gluten, també s'ha d'eliminar puntualment la lactosa. Un cop es diagnostica la malaltia, la dieta ha d'ajudar a la recuperació del budell i de la seva capacitat d'assimilació dels nutrients, de la immunitat del pacient i del seu estat nutricional correcte. Això sí, s'han d'assegurar les vitamines B i C, el ferro, el calci, magnesi i fòsfor, i en la mesura equilibrada i sobretot si poden ser naturals, ja que tenen un cost econòmic inferior. És molt important, és a dir, contra més coses fabriquem, sobretot d'indústria a nivell de bolleria, doncs tot això provoca un cost econòmic, perquè no ho compra tota la societat. Per tant, ens hem d'anar amb productes naturals. I productes naturals vol dir, doncs podem fer un batut a casa amb el que seria beguda de soja i unes fruites, podem fer nosaltres també el que seria un púding fet amb maicena, que és apte per celíacs, que seria la farina que ells utilitzarien, i doncs, posar una mica de iogurt i d'aquesta manera elaborar coses que també ens baixen al nivell econòmic. Rosselló ha incidit una vegada més en la importància de variar els aliments de la dieta per evitar malalties, com ara l'osteoporosi, a causa de la carència de calci.